Els nens i nenes de 5è recitarem el poema L'arbre de Nadal, de Gianni Rodari. Enguany per Nadal penso guarnir un arbre tot especial. No el faré passar el rebador. El plantaré dins del meu camp, On no hi ha teulat i podrà pujar ben alt i ben sa. serà un gran avenç. Amb milers de branques i ben verd. El més vell de llum. Ple de regals encisador. D'aquells que mai no són els separadors. Un raig de sol per al parc del que tremola. Una catifa de violes Pel prat gelat. La solució al problema més enrevessat pels estudiants fluixos en aritmètica. Una bona paga per al jubilat. Doble mesada per al mestre pacient. i l'oli barat i el pa regalat a tota la gent. I una muntanya de iogui i joguines i en joc de les etiquetes en breu I veureu els noms dels nens i les nenes d'aquí i d'arreu. que mai no han tingut Res per Nadal, han sabut que és un regal. perquè si un sol bailet resta sense I festa, que només si un sol petit que qualsevol indret de qui sap a on plora la vida. Amb pena i amb delit. Nadal és una gran mentida. I s'ha de fer tot nou com una edició quan no surt la prova del nou.
És Nadal i pensarà en tu. Que trobo a les escoles de matí. Que prenem el cafè al mateix bar. Que convivim i no en sabem el nom. És Nadal i pensaré en tu. Que de fa temps et dec una trucada. Que vam ser amics, qui sap quants anys enrere. Que t'enyoro i enyoro i m'enyoris. És Nadal i pensaré en tu. Que ets aquell mur que frena les ventades. Que ets el paraigua que amaina la pluja. Que ets càlid com una abraçada. És Nadal i pensaré en tu. Que ja has estat Per travessar trinxeres. que ja hem somiat contra els despertadors, Què hem fet de pors? camins per l'utopia. No. És Nadal i pensaré en tu, I pensaré per ser-te cada dia. que ets tu qui em fas com. Sóc imposta i ignores, que sense tu No hi ha Nadal possible.